Són alguns dels joves d'Olot que participen de les brigades de voluntaris d'estiu. Des de primers de mes fins aquest divendres han realitzat tasques de suport a diferents serveis municipals. Per primera vegada, Olot s'ha sumat a aquest projecte. Com l'Ajuntament d'Olot no havíem participat mai en aquest projecte que és d'àmbit comarcal i que fa 9 anys que funciona, però aquest any vam creure convenient que era una opció molt positiva, primer per l'experiència que rebíem dels altres pobles i segon perquè nosaltres creiem que Olot, l'oferta de joves d'aquesta franja d'edat de 14-15 anys, doncs anava mancada i ens va semblar que les brigades eren una manera de poder potenciar els joves de la ciutat. Aquest projecte de voluntaris de brigades, el que fem és que cada municipi, i en el cas d'Olot, doncs aquest any s'han mirat quins són els serveis públics en els quals els joves poden anar a fer un servei de voluntariat i aprendre al costat de les persones responsables de cada servei doncs, un nou aprenentatge, no?, que els hi servirà per una experiència a la vida, en el seu creixement personal. Durant 4 setmanes, els participants a les brigades de voluntaris d'Olot han fet de suport a les activitats de la piscina municipal i els casals d'estiu. Han col·laborat en el manteniment d'instal·lacions esportives o bé han ajudat el personal del Museu Comarcal de la Garrotxa o a la residència de l'Hospital Sant Jaume. I la resposta ha estat molt positiva. Jo em vaig apuntar aquí perquè l'any passat ja m'havien parlat del que eren aquestes activitats i em va agradar la idea de treballar amb nens petits. No hi havia treballat mai, pensava que seria una experiència positiva per mi, ja que treballaria en grup, en un conjunt de monitors i que en part m'ajudarien. Jo vaig tenir la idea d'apuntar-me a les brigades joves quan vaig acabar el curs escolar, que no sabia què fer l'estiu, ja que els campus de futbol i tots els casals ja no m'acceptaven per l'edat. I com ja ha dit l'Albert, ja sabia d'altres amics que ho havien fet anys enrere i ho sabia d'ells i per sort es va fer aquí a Olot i m'hi vaig poder apuntar. Llavors vaig triar el casal del Pla de Dalt, de l'Estiu Riu, que perquè treballaven amb nens i em semblava una cosa que m'agradaria força. I realment estic molt content d'això perquè m'esperava una bona experiència, però la que he obtingut és molt millor de la que m'esperava anteriorment. Jo principalment em vaig apuntar a l'hospital perquè bueno, eren una de les poques places que quedaven, però tot i així, estar allà em va agradar. Un cop allà t'impressiona perquè veus a tots els avis que estan malament i bueno, això impacta, saps? Olot ha participat per primera vegada del projecte de brigades de voluntaris que aquest estiu també ofereixen 8 municipis més. Castellfollit de la Roca, Les Preses, Sant Feliu de Pallerols, Sant Jaume de Llierca, Santa Pau, Ridaura, la Vall de Bianya i la Vall d'en Bas. Aquest any hem arribat a la 9a edició. Això es va crear el 2006 des dels serveis de joventut del Consell Comarcal. Per mirar de trobar, doncs, l'objectiu era donar resposta a aquests joves entre 14 i 15 anys que no tenien activitats d'estiu i per altra banda tampoc podien treballar. Doncs des de la primera edició jo aquí sí que es va fer una feina molt important des dels tècnics de joventut del Consell Comarcal, que es varen posar d'acord amb els ajuntaments per mirar de buscar les tasques que es poden fer a cada municipi i és una manera que els nostres joves, o sigui, se senten coneixen els nostres municipis i els nostres ajuntaments i se senten més seu en tot el que estan treballant. Les brigades d'estiu tenen aquest any 118 voluntaris a tota la comarca. Com a gratificació per la feina feta, tots els participants prenen part d'una activitat conjunta que consisteix en un cap de setmana a Port Aventura.